No, victòria importantíssima, crec que per tothom. Sabíem que avui era un partit clau per nosaltres, venien de molts empats i de fer-ho bé, però no de treure resultats, i crec que avui era un partit clau, un camp difícil, un rival difícil, el camp d'alguna manera també condiciona la forma de jugar, avui hem sortit en 2 puntes i això crec que d'alguna manera amb el Sant Cugat li ha sorprès una mica i crec que l'equip s'ha desfondat com sempre, ha fet un grandíssim treball, al final aprofita les ocasions. Crec que l'1-0 li ha fet molt de mal al Sant Cugat, en canvi nosaltres ha donat aquesta tranquil·litat, aquesta pauseta una miqueta més, i avui han sigut més efectius que mai. Crec que era un partit que requeria això, de ser contundents, molta feina, moltes segones jugades, i l'equip una altra vegada més demostra que demanis el que demani sempre ho dona. No, això era un treball, era un partit que sabien que hi hauria molt treball defensiu, moltes segones jugades, el camp condiciona, insisteixo, en que és molt petit, en tot queda, qualsevol rebot condiciona, pot ser a favor o en contra, i havia de ser un partit amb molta concentració, estar molt preparat per qualsevol cosa, a nivell defensiu estar molt en marques individuals, com hem fet això crec que molt bé, la pilota aturada crec que el Sant Cugat la treballa molt bé i tot i així crec que no ens ha fet cap perill, així que línies generals és una miqueta això, i després en atac era això, intentar donar-li una miqueta la volta, no? Ser una mica més directes, ficar molt més centros, el fet de jugar en 2 puntes intentant moltes pilotes que arribessin a l'àrea, ho hem aconseguit i crec que al final el resultat és, potser algú ha voltat, però crec que és just. Com sempre, com el primer dia, amb tota la confiança, amb totes les garanties de que l'equip treballa bé, tothom està en el dia a dia sumant a tope, tots ens ajuden a aquest passet més a sempre voler alguna més, i això és una mica l'ambició d'aquest equip, no? Que demostra que jugui qui jugui sempre vol aportar alguna més. Som una plantilla molt àmplia, lògicament s'ha d'anar a repartir minuts, però estic molt content per tots. Al final això és un treball i un mèrit de tots, des del primer a l'últim, i crec que això dintre del vestuari tothom ho sap. Sí, sabíem que era un partit molt complicat, que començaríem molt forts, però hem sabut començar així forts i ganar duels, i hem aconseguit ficar el primer gol primer i molt aviat. Llavors això ens ha ajudat cara al partit, i no, crec que hem fet un molt bon partit i aquests 3 punts són molt importants per nosaltres. Sí, estic molt content i jo la recordo molt poc, però recordo que l'Isern m'ha ficat un molt bon passe, que m'he quedat sol contra el porter, i llavors no sabia si tirar el primer pal o el segon pal, i després m'he decidit per xutar obert i m'ha sortit bé, molt content. Sí, són 3 finals i al final hem d'aconseguir classificar a Copa, que és el nostre objectiu des del principi, i amb ganes i amb molta confiança.